I he pensat en vosaltres cada dia, em sents cada dia! I ara vull que m'esgarrapis, que m'insultis, que pugis a fer la maleta i que vinguis amb mi, perquè aquí no s'hi pot viure! No hi ha passat mai, mai, bombardejar sobrepoblació civil! Vell, per poder ni tan sols imaginar tot el que he hagut de passar. I jo què? Però com ets capaç, nena? Una dona sola pot fer girar el món, microbi. Barcelona és una festa envoltada de focs artificials i detonacions enviades per uns assassins bastant inclements. A l'Eixample hi ha hagut una matança estrepitosa, a la Gran Via, davant del Coliseum. Tu regues al jardí i ells el trepitgen. T'estic dient que aquests bombardejos són fora mida. Fora mida? Els bombardejos? Quan n'hi hagi un que tingui la mida justa, avisa'm, que ho farem anunciar per la ràdio. Deixa'm estar! T'ha faltat el respecte? Això mai, Victòria. Això mai. És com si després d'un gran incendi, devastador, només quedés... Si sabéssiu el tip de voltar que m'he fet... Ai, l'escalivada! Què dius? Perdona, noia, és que des que has arribat que tinc els pebrots a punt d'explotar. Avui és un dia especial i ens posarem de gala. Vine aquí! Vine aquí! Deixem. Perquè riure és una altra manera d'ensenyar les dents. Jo fet més voltes que les aspes del molino. Si m'ha de caure una mica al cap, que m'agafi ballant! Jo encara sóc aquí, jo encara sóc aquí.